Els valencians Nebulosa han triomfat en la primera semifinal del Benidorm Fest. Els d'Ondara han aconseguit la major puntuació i es postulen com a uns dels favorits per a representar Espanya en Eurovisió. L'altra representació de nit, Mantra, ha sigut la favorita del televot, però no ha sigut suficient per a passar de fase. Nebulosa! Van ser els més volguts de la nit. 149 punts van portar Nebulosa al cel de la classificació després d'interpretar el seu Zorra acaronats pels entregats eurofans. Estoy en un buen momento, solo era cuestión de tiempo. El Palau d'Esports Lilla de Benidorm ha viscut la primera nit eurovisiva. Bona nit, Benidorm. I posava en escena les primeres 8 cançons a competició. Mantra, amb representació a la cantina, ha guanyat el cor del televot. Los 40 puntos. Però no està entre els 4 finalistes d'esta ronda, mentre que als d'Ondara els ha anat tan bé que miren a la 1 de la matinada amb la premsa especialitzada continuava l'esperit de Zorra. És fantàstic donar visibilitat a un projecte que hem estat lluitant per molt de temps. I han deixat patent que Zorra no només abraça les dones. A mí me preguntaban, bueno, ¿tú qué te dedicas? Bueno, pues yo me dedico a la música. Ya, pero bueno, ¿a qué te dedicas, no? A mí no me hacía sentirme bien, también me sentía marginado. Creo que no es solo una canción para mujeres, lo es en general para quien se sienta apartado, ¿no? Quien no se sienta libre de ser ell o ella misma. Nebulosa tornarà dissabte per a veure les cares amb els classificats de demà i qui sap si la seva pols interestel·lar està en un bon moment i va camí de Suècia.